L'anima va ancora da Dio. Che cosa manco di te? Prendite spero, quindi la nostra riga. La raida male parte sì. E la casa non sbatta sì. L'altiva bandera que flora y la triste respeta clara, figura de aquesta mar de empeño, habrá de ser el testimonio de la nuestra obligación, que contra todo dubte y pena, al jardín perdido, dura pau y justicia persiga. Persistents com les ones, retallant dia i nit la platja. Serem tempestat que l'oceà, tota duresa en la penya, per tant d'obrir portes a la mà. Així, la nit del fracàs, en la que sols murmurem fals, es tornarà a foc marcial. Rebeldia la Merlén sobre aquest pregareix al qual més s'arregla. Tan abronats com l'espart a la terra que coneix íntimament. Cansant i atans del Campello, amunt del cor, avant de ser! No és cap ell, és el tu. I el gran plumit de les altres és l'himne que venceré. Cuidada, cuidada, arena. Eixa és la fe i la flama que deixarem als fills dels fills. Hereu de Sant Valenciana, venim a redimir la front. Ara geniar-nos davant de tal magnositat que devasta l'obscenitat. No hem de temer cap esclaus ni més acobardits quan d'odre-se. Perquè el socor serem nosaltres i el braç de la Mare de Déu dirigit en gran persona al vincle, a la condomina, a la tant excesa de fúria, al xatiu i dolent. Ajuntarem el fill per reballar el mur a la mar i un per cent de brutal l'extorsionador i el pirata que vol governar a Marisa. Senti ella. Qui viu? València, pàtria meva. Què preteneu? Quines intencions vos duen ací? No t'estranyes, meu senyor. I crida al teu ambaixador, per tal que tinga d'escoltar-me. Thank you.
Gràcies.